Soc Safia, hija de inmigrantes i la impulsora de la campanya Votar es un derecho, perquè vaig néixer a Espanya i tot i així encara no tinc el dret a vot, no he votat mai i som milers i milers de persones que estem en la mateixa situació i com creiem que votar és un dret fundamental i bàsic, hem impulsat la campanya Votar es un derecho, que ha sigut tot un èxit i continuem amb les municipals i amb les autonòmiques i tot. Avui hem parlat de que hi ha un tant per cent de la població que no pot votar, un 12%, 13% gairebé a Catalunya i que això ha de canviar i llavors hem d'actuar nosaltres fent campanyes, sortint al carrer perquè la gent pugui votar i que el dret a vot no estigui lligat a la nacionalitat. Soc l'Àngel Prats i soy uno de los promotors de la plataforma per el dret al vot de les persones de procedència de nacionalitats estrangeres. Aquesta plataforma la van constituir a finals del 2017 i de principi promotores són unes 30 entitats i després persones a nivell individual. L'objectiu fonamental és que les persones que viuen a nosaltres i que són de procedència estrangera puguin votar i ser votades en tot tipus d'eleccions. Actualment això no es pot fer perquè la Constitució no ho permet, només que permet que sigui persones de nacionalitat espanyola. L'objectiu fonamental és que s'ha de canviar això i que per el dret de ciutadania una persona, per el mer fet de viure en un lloc i qui tingui la residència mitjançant el padronament pugui exercir aquest dret. Durant tot aquest temps hem estat parlant del per què hi ha molta gent que viu a nosaltres que no pot votar ni en les properes municipals ni en altres eleccions. Hem vist que a la Constitució actual, a la Constitució espanyola, per l'article 13, només pot votar la gent que és de nacionalitat espanyola. Per aconseguir això, molta gent necessita tenir 10 anys de residència legal i a partir d'aquí començar a fer tota la documentació per accedir a aquest. Creiem que això és injust perquè per el mateix que una persona per el dret de ciutadania té una sèrie de deures, nosaltres creiem que també té que tenir drets i un dret inalienable és el dret al vot. Per això demanem i estem fent mocions als ajuntaments per demanar aquest canvi que suposaria el dret per dret de ciutadania. Una persona a l'estar empadronada ja podria exercir tant el sufragi actiu com el passiu perquè això significa cohesió, convivència i per la dignitat de les persones el vot té que ser per a tothom.